No parlem d'un simple brot víric amb afectació al sector ramader català, sinó d'una greu situació epidemiològica que posa en risc l'economia del país. Una pesta que ha provocat restriccions dràstiques al medi natural i que ha afectat gairebé un centenar de municipis. La contundència de les mesures adoptades hauria d'haver anat acompanyada en tot moment d'informació transparent i detallada per ajudar la població i el sector a comprendre'n l'abast, la necessitat i la urgència. Però ja sabem que vostès governen telemàticament el país. 26 casos positius en senglars i l'amenaça latent de propagació en cas que no s'actuï diligentment i amb fermesa. La gestió tardana, irresponsable i negligent d'aquest govern posa en risc la viabilitat econòmica de tot un sector productiu. La manca de previsió i de prevenció de la Conselleria ha disparat les possibilitats de contagi. Afortunadament, els anàlisis practicats a porcs de 55 granges properes han set negatius, però no hi ha garanties que el virus s'hagi estancat ni certeses que no hagi passat del bosc a les quadres. I per acabar-ho d'adobar, la premsa publica la possibilitat que el virus s'hagi escapat del Centre de Recerca en Sanitat Animal, on s'estaven investigant i tractant mostres d'aquest patogen letal. Mentre el conseller Ordeig filtrava a la premsa teories poc convincents i sense base científica i feia el ridícul parlant d'entrepans de salami, els veterinaris i experts en alimentació el desmentien. En Cabat van dir que un porc contaminat procedent del nord de Catalunya hauria pogut encomanar el virus a altres animals de la seva espècie en el seu pas pel nostre territori. Però al nord no hi ha cap brot declarat i això fa inviable aquesta segona teoria. En una cursa de fons per veure qui la diu més grossa, s'han sentit tota mena de relats fantasiosos, que si el contagi s'havia provocat per pujar els preus abans de Nadal, que si ho havien ideat per afavorir importacions. Ens sembla que l'objecte de debat és prou important per abordar-lo amb seriositat i rigor. I el rigor ens obliga a plantejar diverses preguntes a aquest govern. On eren les inspeccions rutinàries als laboratoris de recerca, ara sota sospita? On eren els plans de contingència actualitzats per a un brot en zona urbana? Aquesta crisi no és un accident fortuït i imprevisible, sinó el resultat d'anys de deixadesa, retallades en sanitat animal i priorització d'interessos polítics i ideològics per damunt de la seguretat ciutadana. Ara sí que han corregut a cercar els caçadors, Al novembre, just abans del brot, s'estaven realitzant experiments amb aquest virus al centre de recerca i, segons diferents fonts periodístiques, un segon assaig va començar aquell mateix mes. Els primers porcs senglars infectats van aparèixer a centenars de metres del laboratori. Com pot ser que un virus semblant al que va circular a Geòrgia, segons els anàlisis preliminars, hagi aparegut aquí, de cop i volta? Els serotips que han provocat brots a altres països europeus són les variants de la 2 a la 28, mentre que la variant detectada aquí és la 29. Aquesta variant només ha provocat brots a Rússia i casualment és la variant amb què treballen els laboratoris del Centre de Recerca ubicat a Bellaterra. Mala peça al teler, no troben? El país necessita claredat i veracitat en les conclusions i explicacions que aquest govern ha de donar. I alhora cal la certesa que un cop finalitzades les investigacions es depuraran responsabilitats. I no estem parlant de fer dimitir un supervisor, tècnic o director, com van fer a la Dgaia o el Departament d'Educació en el famós cas de llistes de places, no. Parlem també i sobretot de dimissions i responsabilitats polítiques. És aquest govern qui financia i supervisa el Centre de Recerca en Salut Animal a través de l'IRTA i és el govern que ha permès construir un nou edifici adjacent per treballar amb patògens de màxim risc, sense, pel que sembla, les mesures de seguretat imprescindibles. No som davant l'acudit de l'entrepà ni d'una casualitat fortuïta. Som davant una negligència greu que podia haver comportat i pot comportar encara pèrdues gravíssimes pel sector. Si es demostra que el virus s'ha escapat d'aquest centre, ja sigui per un error humà, per una mala gestió de residus o per una escletxa en els protocols de bioseguretat, el responsable en serà directament el seu govern. Potser per això no han encarregat una investigació independent, transparent i immediata, ni nomenat un grup d'experts neutrals. A la comissió hi ha caps d'unitat i responsables de la mateixa IRTA.
Seria un escàndol descobrir que s'està experimentant amb virus letals sense controls absoluts i efectius. Aquesta possible imprudència ha posat en risc milers de llocs de feina, exportacions milionàries i ha suposat la caiguda d'una part substancial del nostre PIB. La importància vital del sector porcí per Catalunya amplifica les conseqüències econòmiques que l'aparició i propagació d'aquest brot ha ocasionat. El 59% de la producció ramadera del país correspon al sector porcí. Unió de Pagesos fa avinent que sense la producció porcina el sector agrari català s'enfonsaria. 4.260 milions d'euros anuals en exportacions, unes exportacions que s'han vist coartades per quarantenes sanitàries estrictes a països com la Xina o el Japó. Aquesta crisi amenaça de fer caure els preus i d'incrementar els sobrecostos logístics i compromet milers d'ocupacions directes i indirectes. Malgrat la gravetat dels fets, el govern ha trigat més de 15 dies a tancar amb barreres físiques un radi de 6 quilòmetres al voltant del contagi original. En comptes d'activar de manera immediata protocols estrictes de contenció, hem vist com responien tard i improvisant sobre la marxa. Fins que no han anat maldades, no han comprès que qui havien de trucar no eren les entitats animalistes radicals que consulten regularment, sinó a les societats de caçadors de Catalunya. Disposem d'organitzacions de protecció civil que ens van visitar fa una setmana al Parlament demanant més mitjans i participació activa i d'un cos d'agents rurals sempre preparat per actuar i amb plens coneixements del territori, d'uns cossos policials catalans efectius i competents. No necessitem per a res el seu estimat exèrcit espanyol. Aprofitar una crisi d'aquesta magnitud per presumir d'espanyolitat i menysprear la nostra gent és deplorable. Valdria més que dediquessin els esforços i recursos en garantir els màxims nivells de bioseguretat en els laboratoris d'alt risc, en contractar auditories independents anuals, en documentar la traçabilitat dels agents patògens i en dirimir responsabilitats tècniques i polítiques. Finalment, els plantegem una reflexió que ens han fet arribar pagesos ramaders del sector boví. Per què no van actuar de la mateixa manera davant els brots de tuberculosi bovina que es van anar succeint? Sabent que ho transmetien els senglars i altre bestiar salvatge, com és que no van prendre mesures dràstiques per protegir el sector? Per què no van demanar suport i auxili als caçadors, llavors? Què són aquestes desigualtats i discriminacions? Hi ha ramaders de primera i de segona? Senyor Illa, no eren el govern de tothom?